Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Sanitat inicia el trasllat del Centre de Salut Pública de Gandia al nou espai sanitari de Ros de Corella. Gandia assumeix un nou sobrecost de 700.000 euros per a finalitzar la remodelació de l'IES Ausias Marc. El nou espai sanitari Rois de Corella ha iniciat la seva activitat. La Conselleria de Sanitat està procedint al muntatge de l'equipament del nou espai sanitari de tres edificis que albergarà un centre de salut pública, la Casa del Pacient, un centre de salut mental i un centre de salut integrat. El procés d'instal·lació i equipament de cada dependència s'anirà realitzant per fases i es culminaran previsiblement abans de l'estiu. La primera fase se centrarà en el centre de salut pública i la Casa del Pacient. A continuació, es traslladarà a l'àrea de rehabilitació i salut mental ambulatòria a l'edifici central i en l'última fase s'instal·larà el centre sanitari integrat. Quant a la plaça de la Salut, al llarg d'esta setmana retiraran les tanques que la rodegen. Comprèn una superfície de 3.500 metres quadrats i inclou equipament per a dur a terme exercicis físics saludables, mobiliari urbà, fonts i vegetació dels que podran gaudir la ciutadania. Per segona vegada, l'Ajuntament de Gandia s'ha vist obligat a posar sobre la taula una nova quantitat de diners importants per a que les obres de remodelació i ampliació de l'IES Ausias Marc es completen. Una nova modificació del contracte inicial amb l'empresa EXA, que està duent a terme els treballs i que dotarà d'altres 700.000 euros més per a l'execució de les actuacions, la qual cosa eleva ja el cost de l'obra al voltant dels 8 milions d'euros. Les obres ja feia mesos que no avançaven, subjectes a un procés de negociació que s'acaba de tancar i que han contemplat l'encariment que ha suposat la retirada de restes de fibrociment que no s'havien previst en el projecte inicial. Si no hi ha nous contratemps, els alumnes que des de fa 2 anys ocupen els barracons situats al costat del Museu Faller podrien tornar a l'edifici de l'Ausias Marc per al proper curs, és a dir, a l'any 2025. Atenció als conductors que pretenen circular durant demà dimecres o el dijous per la CB50, al seu pas pel nucli urbà de Tavernes, perquè sense dubte es trobaran amb múltiples problemes per a poder passar, a causa de les obres que realitzarà la Conselleria de Medi Ambient, Infraestructures i Territori dins del projecte bàsic de la variant d'esta carretera per la Valldigna i la connexió amb la carretera nacional 332. Per a minimitzar l'impacte sobre el trànsit, les obres es realitzaran a la nit, des de les 22 hores fins a les 6 del matí, en tota la travessia. No obstant això, a causa dels treballs no es descarta que es produïsguen alguns talls en els carrils de circulació. En concret, els treballs de millora d'esta via comprenen el fresat del paviment, tapar forats i desperfectes existents, a més de col·locar una nova capa d'asfalt en una part del vial. En definitiva, representa la millora d'esta via al seu pas pel nucli urbà amb la renovació del paviment i la millora de l'accessibilitat de les voreres de l'Avinguda dels Germanies. Recordem que aquests treballs són la resposta que ha donat la Conselleria a les sol·licituds de l'Ajuntament Baller i suposen la prèvia a l'execució de la variant de la CB50 a esta localitat, que evitarà el pas de més de 12.000 vehicles diaris pel nucli urbà i millorarà la seguretat viària, a més també de reduir la contaminació. El 20% de les cases de les poblacions de més de 5.000 habitants de la Safor estan buides. És la xifra que maneguen des del CDR a la Safor, una dada que contrasta amb la falta d'habitatge a la comarca. Per això han decidit posar en marxa un programa per a donar eixida a aquests habitatges buits gràcies a una iniciativa financiada per la Diputació. L'objectiu és doble: d'una banda, informar els propietaris d'habitatges buits de les possibilitats que tenen i, per una altra, augmentar l'oferta d'habitatges per a la gent jove i persones majors que pateixen la soledat no desitjada.
Gran vesprada de pilota la que es va viure este dilluns al Trinquet de Xeraco. La parella formada pel xeraquer Héctor Ibiza i per Andreu Boronat de Castelló de Rugat es van convertir en guanyadors de la Lliga CaixaBank 2024 Raspall Pro 2. L'equip que representava l'Ajuntament de la Llosa de Ranes es va imposar al de l'Ajuntament de Genovés per 25-15. En la parella de Genovés estava també el jugador de Xeraco, David. Abans d'esta final masculina, es van disputar les partides del desempat en les semifinals de la Lliga Femenina de Raspall Pro 1. L'equip de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, amb Anna, Júlia, que també és de Tavernes, i Joana, s'enfrontaran el proper diumenge 3 de març en Orba a l'equip de Bon Repòs i Mirambell, format per Victòria i Isabel. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.